Se m'acaba d'explotar l'últim globus que quedava. Ara vosaltres fareu de globus. Desinflats. Tranquils, ara ja no vos podeu desinflar. Recordeu, sou lleugers com un globus. Pum! Alerta, teniu l'espai corporal d'un globus. Vaja, ara sí que m'he quedat sense globus. Al teatre tot és possible. Voleu ser vosaltres els globus?